Per què estem treballant amb el projecte La Garrotxa, territori socialment responsable? Per què? Doncs perquè nosaltres hem de tenir en compte que La Garrotxa és una comarca que té un tant per cent molt elevat de zones protegides, no? Parc natural, pins, etc. No? Això fa que nosaltres estiguem amb aquest projecte, un projecte que té tres vessants, que és la vessant social, la vessant econòmic i la vessant mediambiental. I amb la vessant social, evidentment, hi hem incorporat, com pot ser d'una altra manera, tot l'afer de la normalització lingüística i sobretot amb les empreses. No? I això jo crec que ha estat un dels grans èxits que hem tingut com a comarca, el treballar tota la part pública amb la part privada i la part empresarial per tirar projectes que ens beneficien en definitiva tots com a territori. Hem de ser un exemple com a territori perquè altres territoris que sense tenir tot el tant per cent tan elevat de protecció que té La Garrotxa, doncs pugui ser un exemple de cap on ha d'anar la nostra societat i el nostre país.